Aquesta vegada no sé què fer per a l'experiment. Ja, és més fàcil si és de ciències. O de naturals, no hi ha que pensar tant. Veniu a jugar. Va! Andrea, ja has pensat en treball per al dilluns? No, solo tinc que vaig a ficar aigua en xubec fluid de Freddy Mercury. Que bé. Tu creus que som llibres? Per a què? Perquè a mi no me volen comprar la Play. Ni a mi tampoc.
I cantar. Però al final quina pregunta era? No ho sé. Ni idea.